majoria de pilots van al Dakar amb l'objectiu de guanyar. En el teu cas és diferent o no? Jo també, no, però aquest primer any no, no puc anar a guanyar, jo em dedico a fer una altra cosa, però jo vull ser... Jo crec que guanyaré de tots els cuiners, això ho tinc clar, però jo penso que... Jo soc també molt competitiu, tot i que a mi m'agradaria fer-ho bé allà on puc estar, no? Diguem-ne, dels no professionals, m'agradaria estar dels de davant, dels que no s'hi dediquen a fer això, no? I amb això en tindria prou, però sí que sóc una mica que sempre vull guanyar i sempre vull estar davant i sempre vull fer sobretot les coses ben fetes i estar content amb mi mateix i no decebre els que m'estimen. Coneixes si altres cuiners o has parlat amb gent que no és experta del motor, que també participa? Jo no conec que hi hagi cuiners diguem-ne, que es dediquin el mateix que jo, segurament que algun cuiner hi ha perquè són molts al món, però algun cuiner que es dediqui a l'alta restauració, jo no crec que no hi és, no? O no me l'he trobat. Hi ha molta gent, aficionats, del Dakar, tret dels pilots professionals, que podríem dir que són els 20 primers, els altres són gent com jo, gent que tenen negocis, gent que tenen projectes, que el seu somni és anar al Dakar, que són aficionats al motor i que un dia volen anar al Dakar. Hi ha gent que és milionària, que hi pot anar més fàcil, i hi ha gent que ens costa més, i hi ha gent que no ho aconsegueixen, no? Però jo crec que hi ha molta gent com jo que ho fa per afició i perquè és la seva passió, al final. Debutes en cotxes. Com t'has preparat en aquesta ocasió? Bueno, un cotxe, jo tota la vida m'ha agradat els cotxes. El que m'agrada més és les motos, però clar, faré 54 anys aquest any i jo crec que ara jo havia de buscar una cosa que em donés la mateixa adrenalina i les ganes de viure que em dona la moto, no? I vaig pensar que el cotxe podria anar molt bé. I la veritat és que ho estic aconseguint. Pensava que no em donaria el mateix que la moto i m'ho estic passant realment molt bé amb cotxe, no? I la idea és gràcies al Nani, al Pep Vila, al Gerard Ferrés i la gent que hi entenen d'això i que estan al meu costat i que volen el millor per mi, vam triar anar amb aquest cotxe, que ja és un cotxe gros, no és començar amb un side-by-side, per moltes coses, no? Perquè és un cotxe més segur, és un cotxe més divertit i és un cotxe que també, si Déu vol i ho fas mitjanament bé, aniràs més endavant a la classificació i és una cursa més fàcil que no que se't faci fos cada dia, com passa amb el side-by-side, no? Que al final és més complicat. Això és una de les coses que volia preguntar, si amb la Laia, amb l'Isidre, amb el Nani has parlat perquè et donin consells també més de cara a orientació, a tècniques, coses que hauries d'esquivar. Sí, mira, amb el Nani som amics des de amb les motos, fa 29 anys que soc a Vic i en fa 26 que anem amb moto junts i hi ha un tracte familiar, amb el Pep Vila també, som molt amics de fa molts anys i tots dos han corregut molts anys al Dakar i són uns grans aficionats a aquest món i que en coneixen molt, no? Ells són els que em van assessorar a comprar aquest cotxe, són els que m'assessoren cap on he d'anar, com he entrenat, ho he fet com han dit ells, i jo m'ho he pres una mica com em prenc un negoci o com prenc un projecte dels que faig, no? Ser meticulós a l'hora de fer les coses, creure a la gent que en saben més que tu com ho has de fer-ho i portar-ho a terme. No sé si sortirà, si ho farem bé, si no, però segurament que el que farem és passar-nos-ho bé. Els podries haver dit, si no, que et donin una mica de peixet i un dia que vinguin a menjar i que jugant. Bueno, jo el que li dic amb el Nani és que no es despisti, que... No, l'únic que, clar, ells han d'anar a guanyar, és la seva feina, i jo no és la meva feina. Al final és el meu hobby, tinc la sort que com que els projectes em van bé i amb la meva feina em van bé, tinc la sort de poder fer aquest somni que per molts és impossible i que per mi el faré realitat, no? Per tant, tot el que faci, el més important és anar-m'ho a passar bé, és disfrutar de cada dia, són les meves vacances, però jo et dic que amb això no en tinc prou, vull fer a més una mica més bé, no? Aquest serà el problema, que igual això ens farà que algun dia fem alguna croqueta o algun dia vulguem córrer més del que sabiquem. Hem de ser prou conscients perquè el Marc em freni perquè no em passi això. Què et va passar pel cap el 2018, quan vas fer el teu debut al Dakar? Bueno, el Dakar va ser curiós, no? Perquè al final és un somni fer realitat, però és un somni que costa molt, no? Perquè un any abans em vaig fer mal, a punt d'anar a la carrera, l'últim dia entrenant em vaig trinxar la mà, que quasi perdo la mà. Llavors allò em va ser conscient de lo perillós que era, però tot i així el meu objectiu era clar, anar al Dakar l'any pròxim, i el 18 hi vaig poder-hi anar, no?
Quan vaig acabar amb moto te'n dones compte que és molt arriscat anar amb moto. És a dir, que jo crec que hi ha molts àngels allà dalt que et vetllen perquè si no s'hauria de matar 3 cada dia amb moto. Perquè passes per costat de pedres a 150 per hora i passes a 2 dits i dius, ui, si passés més enllà, no? I algú t'ha fet passar un pam més enllà. Amb moto és molt, molt arriscat i te'n dones compte quan l'has fet. I ara que vaig amb cotxe, quan els trobo, que vaig estar al Rally de Marroc, quan al moment de trobar-los penses, hòstia, pobra gent, no? Saps? Sobretot els últims que tu adelantes, que ja estan cansats, que no poden més, que tal, que quasi bé se't cau una davant, és perillós, no té res a veure amb moto que amb cotxe. En alguna entrevista vas comentar que no tornaries. Què ha canviat? Simplement el vehicle o...? Bueno, ha canviat que jo, la veritat, en aquell moment pensava que mai a la vida ho podria fer amb cotxe. Primera, perquè el pressupost de fer un cotxe és molt elevat. Segona, que poder no trobaria la gent que m'ajudés a anar-hi, no? I ho veia molt lluny poder anar amb cotxe, per no dir impossible l'any 18, no? No em pensava que mai ho faria. Però és el que et dic jo, al final, si la feina et va bé, els projectes et van bé, doncs l'objectiu el tens i el vols tenir clar, doncs mira, he trobat bastanta gent que em vol acompanyar en aquest projecte. Els de casa tampoc m'han dit que no, perquè també costa jo que accepti un no. Per tant, els de casa també m'han apoyat i que estic en un moment, diguem-ne, de la meva feina, que també tinc uns equips consolidats, tinc els restaurants que funcionen, amb gent que em dona la vida i que gràcies a això jo me'n puc escapar. Jo, en vez d'estar de vacances, que normalment estic de vacances al gener, en vez d'estar en un puesto tombat amb una hamaca, estaré allà al mig del desert passant molt bé, no? O passant molt malament, depèn de l'estona, però he escollit anar, en vez d'anar de vacances, anar a donar gas allà al desert. Per tant, els projectes que tens aquí a Catalunya i d'altres llocs no tancaran? No, curiosament tanco Can Jovany, que és diguem-ne que és la casa mare, tanquem sempre de l'1 al 20, és quan tanquem de vacances i ens anem de vacances. Jo normalment sempre envio whatsapps al nani, estan a l'altra banda del món, a Indonèsia o a Tailàndia, que normalment anem cap allà tota la família, i jo m'he de buscar internet per anar seguint el Dakar cada any, perquè tens aquesta afició, i vaig canviant whatsapps amb un a l'altre a veure si acaba la cursa, si no acaba, si ara no surten els resultats. I aquest any ho podrem veure de primera mà i espero que m'ho passin molt bé. Són vacances en les quals treballaràs en un altre hobby, però cuinaràs? Com serà la logística? Bueno, m'emporto menjar, l'autocaravana el portem ple de menjar, que cuinarem. Tinc un meu amic que es diu el Xavi Pedrós, que és l'amic des que érem petits que anàvem a col·le, i és d'aquells amics que també, si algun dia se te'n va una mica a la flapa, et foten una colleja, et diuen, nen, torna aquí que has de passar per aquí, no? I ell també és bon cuiner, li agrada menjar bé, per tant em cuinarà una mica, ens ho passarem molt bé. Jo crec que aquí la història ja només és córrer el Dakar, sinó jo per mi és anar-m'ho a passar bé des que em llevo fins que me'n vaig a dormir i tot també preparant el Dakar m'ho estic passant bé, no? Que res se'm faci una muntanya i que res no faci res que no vulgui fer. Això per mi és molt important. Després de les etapes, si no, organitzar dins de la competició, organitzar un concurs d'arrossos, paella... Bueno, si Déu vol, el dia de... si encara hi som, que jo crec que hi serem, és a dir, que el dia de l'etapa de descans, amb tota la família de CAC 7, farem una paella, farem un arròs per tots els pilots, que hi serem tots allà, segur, els copilots, i tota la gran família que porta aquesta empresa, que això també jo crec que serà maco. Ja ho vaig fer-ho a La Paz, quan vaig anar amb moto, vaig agafar i vaig fer arròs pels 100 espanyols que hi havia. Aquest cop serem poder una mica menys, però ja ens hem emportat calamars de llauna, ens hem emportat arròs, ens hem emportat les paelles, els fogons, el botano, per fer arrossos i menjar barbaretxos amb salsa espinaler. Hi haurà un munt de persones, ja per anar acabant, però Marc Solà serà el teu company del cotxe. Quina relació teniu? Bueno, Marc Solà ens coneixem des que ell era petit, fa molts anys que el conec, l'he vist tota la trajectòria en moto, vam coincidir en anar amb moto. Curiosament, quan em vaig fer mal amb moto a la mà, ell em va acollir de terra i em va portar quasi una hora i mitja darrere seu, fins que vam anar a l'hospital, fins que em va poder portar a la civilització, em vingués a buscar una ambulància. I fa molts anys que en coneixem, i quan vam decidir anar amb un cotxe gran i anar un Dakar una mica més en sèrio, el que vam tenir clar és que necessitàvem un copilot també més sèrio, no? I que em pogués frenar i que em pogués aconsellar, no? I la veritat que n'estic molt content perquè ell a vegades té més coses clares que jo, que no tinc l'experiència, no? Al final ell té una experiència, em coneix, sap què puc fer i portem moltes hores entrenant
Hem entrenat molt junts aquest any i jo crec que arribem en un bon moment i amb una capacitat d'entendre'ns bona. Faig una última pregunta, resposta ràpida. Quin adjectiu et transmet treballar als fogons i quin adjectiu diries quan estiguis conduint? Satisfacció quan estic als fogons i quan faig feliç a la gent que va a casa meva, i jo crec que disfrutar el Dakar, que és diferent, no? Disfrutar acabant un Dakar i fent-ho bé, no? Disfrutant del començament fins al final. Merci a vosaltres.